Benvolguts encurosits a tota persona encurosida. Caiguda o manteniment de l'article determinat davant d'un infinitiu. La qüestió rau en el fet que no pot entrar en contacte directe l'article determinat amb el verb en infinitiu, una acció verbal. Aquest capítol és un cas paral·lel amb el no contacte de la preposició amb la conjunció que. Versió caiguda, voler. Versió sense caiguda, el fet de voler. Però quan el verb està lexicalitzat vol dir que és un substantiu i per tant sí que pot tindre un article el i en aquest cas seria una locució nominal. Exemples. Els àpats, les menjades del dia, vull dir. Comencem de bon matí, el desdejuni. L'esmorzar, el dinar, el berenar, el sopar. Un altre exemple, el somriure. El somriure que tens de sorneguer, de murri, de cabró, no te'l pots llevar. Versió en femení, el somriure que tens de sorneguera, múrria, cabrona, no te'l pots llevar. Un altre exemple, el fregar se va a acabar. En valencià tenim dues coses a dir-hi. Fregar, sense article, perquè és una acció. És un verb, en infinitiu. I se va a acabar, en valencià és futur simple, perquè no hi ha moviment. De desplaçament. Per tant, queda... S'acabarà. Total, que queda fregar, s'acabarà. Davant d'una acció no ens podem quedar a mitges. O no posem directament l'article, fregar, o si optem pel manteniment de l'article, també hi hem de posar fet de. El fet de fregar, el fregar a seques seria quedar-nos a mitges. No pot ser quedar-nos a mitges. No és una opció quedar-nos a mitges. I un pixorro, que en murcià és i un pijo, que equival a i una merda seca. El que tu vulguis. Sí, el que tu vulguis. Tot el que tu vulguis. Tot. I al final macoques i poques. Això es diu quan una cosa no ha anat bé. Al final, nada. Que es podria dir en valencià també, de manera més insulsa, al final no res. Al final no res. Macoques i poques. O macoques. Al final macoques.